Per cinquè any consecutiu, a Ondara s'ha celebrat la cursa de Sant Silvestre, però en esta ocasió, i com a novetat, ha estat una prova solidària. L'esdeveniment va tindre lloc a nit i cada participant ha portat un donatiu de 2 euros, sumant una recaptació total de 1.000, en comptar amb la participació de 500 persones. Els diners aniran destinats a la residència de la tercera edat Mare de Déu de la Soledat del poble. Aquesta cursa l'han feta solidària per a col·laborar en la residència de la tercera edat de la Mare de Déu de la Soledat de Sidondara i no res, aporten 2 euros per participant, que és més que res simbòlic per ajudar un poquet als vellers del poble. Agraïm a tot el club d'atletisme que hagi tingut la consideració de fer una cursa benèfica en favor de la residència de la tercera edat d'ací del poble. Pensem que això és un gest que honra i que juntem la tradició, juntem l'esport i juntem a banda el que és la solidaritat. Per tant, pensem que és la cursa perfecta per un dia com avui. A la Sant Silvestre d'Ondara s'ha premiat els 3 primers classificats, tant masculins com femenins, que han estat per ordre de classificació Daniel, Víctor Oller i Miquel Piera i Àngela Moltó, Encarna Cardona i Susi Elche. Pel que fa als premis a les millors disfresses, els guanyadors han sigut el primer premi per a les bruixes, el segon per als minions i el tercer per a Nyonyo Llums. Tenim 3 premis als 3 primers classificats femenins i als 3 primers premis classificats masculins. Després també tenim la col·laboració de 3 empreses del poble que donen premi, donen un detall a tots els participants que s'han disfressat i en principi això ja, però també està bé perquè comptar amb la col·laboració de les empreses és important. Com veuen a les imatges, els participants anaven disfressats de tots els colors i models. L'eixida va ser al Prado i el recorregut va ser de 4 quilòmetres pel casc urbà, donant una única volta al recorregut i tornant al Prado, on estava situada la meta. La Sant Silvestre d'Ondara es va crear en una idea festiva, com es pot veure tot el món va disfressat i es tracta d'això, de molta festa, molta alegria i a gaudir del final d'any. Una nit màgica que ja com ve sent tradicional al poble d'Ondara, juntem el que ve ser l'esport, la festa, la tradició, però per tindre un moment de juntar-nos tots els veïns. Tots junts van gaudir i competir d'una forma sana i festiva, on a més van fer una aportació benèfica. Després de la cursa, els participants van poder menjar coca i xocolata. They never